¿qué le pasaba al lumpen? El lumpen no, amigo. El lumpen y luego los muy traidores del Estado, ¿vale? Gente que toca alto, ¿vale? O toca bajo. Altes esferes. Per aquests la cosa no era el mateix, no? Perquè aquests sí que els torturaven fins a morir. O sigui, era una bona tortura. I no només això, sinó que posa el públic, perquè el públic està desitjós de què? De veure tortures en públic. A la plaza. A la plaza del pueblo, a saco. ¿Qué queréis hoy? Hoy tenemos decapitaciones. Sangre es lo que quieren ver, sangre. Y hoy con nuestro primer invitado tenim la rueda. ¿Y qué es la rueda? Pues mira, la rueda es una forma de tortura. La rueda, ya. Aquellos del barrio nuevo, ¿cómo os gusta la rueda, cabrones? Sois unos sàdicos. Segur, perdona, segur que hi havia la graderia número 5 que protestava per tot, segur, no? Com els toros. Bueno, clar, allò, apostes, segurament, també. La rueda es eso que va muy bien para la ciática. Us explico què és la rueda perquè surt en algun quadre de Goya que podreu mirar i surt allà d'això. I què era aquesta tortura? Bueno, què era aquesta manera d'imposar la justícia? Home, no, imposar no. Primer es lligava el reo, vale, en una creu, en una fusta, on poguessin veure les extremitats ben vistes. Això vol dir amb les cames i braços oberts. Per què? Perquè després és molt més fàcil trencar-les amb una barra de ferro, amb un martell, tots els ossos del cos i totes les articulacions. Hòstia, que guai. Un cop totes les articulacions i tots els ossos han sigut degudament trencats sense acabar de matar al reo, o sigui, aquesta gaviu, és millor no tocar el cap i que no es desangri per dins, i llavors s'han de trencar les costelles sense que passi això, precisament per després agafar-lo i posicionar-lo a sobre d'una roda, una roda, sobre una roda, vale? I sobre aquesta roda es posa cap per avall amb les cames que toquen els turmells, o sigui, els turmells toquen el cap, vale? Sí. Perquè el cos està absolutament pulveritzat. I els braços fan la roda de la roda, o sigui, fan el contorn de la roda. Fa el contorn, no fa la roda. Ara t'explicaré una tortura que em flipa més que aquesta. Regocijo de las masas. Hòstia,